Doncs explica'ns, Maria, quin és el vi que ens has portat avui per acompanyar el plat que ens ensenya a cuinar el Víctor. Bé, avui el que hem portat una miqueta per lligar amb la massa que fa i llavors també crec que aquí és un plat literalment una miqueta suau amb el punt del bacon, que és el que ens dona una miqueta la gràcia. Doncs el que hem buscat ha sigut un vi blanc, fresquet, lleuger i amb una miqueta de tons a fruita per donar una miqueta de frescor i de lleugeror en el plat en si, no? Però el que hem portat ha sigut el Palomo Cojo. Palomo Cojo. Colom Coix. Sí, s'està estilant molt avui en dia de posar noms raros als vins, no? I aquest és un d'ells. El que passa, el bo que té, és que després la gent se'n recorda del nom. Sí, amb els noms així tan curiosos, te'n recordes. N'hi ha diversos i aquest és un d'ells, no? Llavors és un vi que és de Rueda, de la denominació d'origen Rueda, i està fet del raïm Verdejo, és 100% Verdejo. I la gent que coneix aquest tipus de vi que s'està posant també bastant de moda, doncs són vins bastant afruitats, tenen el to final una miqueta amarg, tot i que aquest, la fruita la té molt més suavitzada, o sigui, és un vi molt més lineal, potser no té tanta punta en quant a fruita, és més lineal, molt més lleuger, i per això crec que aquest Verdejo en concret ens anirà bé per acompanyar amb la queix. Sí. No sé, com sempre, al final el públic i la gent és qui decideix i qui mana, no? Però jo espero que, sincerament, és un vi que crec que qualitat-preu també està molt ajustat i està molt bé. I recordem a casa que us poden trobar a les xarxes socials de Facebook i de Twitter per qualsevol dubte que tinguin, no? Com sempre, a Facebook, Twitter, com has dit, si tenen dubtes sobre maridatges o quin vi triar per uns amics o per regalar algun dia especial... El que sigui us poden trobar ja, a les bodegues Rosàs. I també, si diuen que venen de part del nostre programa de Cuinar de Prop, també tindran un petit descompte, que també és important. En tots els productes que anem recomanant aquí tindran un descompte també per la gent que vulgui provar de fer el plat i maridar-lo a casa. Molt bé, doncs moltes gràcies, Maria. Gràcies a tu.